Catalunya és un país amb una gran cultura gastronòmica. La bona cuina comença per una excel·lent matèria primera. La capacitat de transformar un producte bàsic en un d'alta qualitat i valor afegit és el que caracteritza el sector del fine food o multiproducte, un dels més importants de l'agroalimentari català. La gran varietat de productes gourmet catalans són un tast de la diversitat i riquesa de la nostra geografia, història i tradició. Són productes amb nom i cognom que abracen una gran varietat de subsectors. Aliments que combinen artesania i innovació i que donen resposta a les noves tendències de consum. Productes amb un canal de venda exclusiu i una presentació diferenciada i de qualitat. El sector compta amb un teixit empresarial consistent, dinàmic i divers, amb petites empreses locals que conviuen amb grans companyies amb llarga implantació internacional. Any rere any, el multiproducte català és més competitiu en qualitat, innovació i en la captació de nous consumidors. A través de productes que expliquen una història i que formen part d'un sector que defineix la nostra identitat gastronòmica.